però la realitat és que el seu ús corrent està disminuint considerablement, per molt que alguns grups polítics ens vulguin fer creure el contrari, dient que la llengua amenaçada i de segona sigui el castellà. El català ha sigut sempre una llengua viva, oberta i integradora, definidora d'una cultura i d'una identitat que uneix en un mateix sentiment els pobles del País Valencià, de les Illes Balears, de la Franja de Ponent, de la Catalunya Nord i del Principat de Catalunya. Si no som nosaltres qui sabem la nostra llengua, qui ho farà? És per tant imprescindible que emprenem tots els mitjans pacífics i democràtics per a dir a aquells que intenten destruir unitats de la llengua amb accions vergonyoses com el tancament dels repetidors de TV3 al País Valencià, que no ens rendirem, que no deixarem de reivindicar allò que és nostre, perquè la llengua d'un poble és el seu vehicle d'expressió, és aquell fruit de tots els seus anhels. Només volem ser un poble com els altres, un poble que visca en llibertat, sense interferències, en la seva llengua i en la seva cultura, que evoluciona cap a una societat cada cop més rica i més diversa, on la llengua ha de ser el vincle d'unió entre la gent i no de la discriminació. Així que des d'aquí vull felicitar a totes aquelles persones que des d'iniciatives populars com aquesta, del Correllengua, reivindiquen l'ús del català al nostre territori. Visca la llengua catalana, visca els països catalans i visca la terra! Lliure!